Comencem el programa d'aquesta setmana informant-nos del confinament de l'aula de 3 anys de l'escola per la detecció de 4 casos de coronavirus. Repassarem els actes del Festival Pera, anirem al taller d'animació a la lectura i al recital de poesia de Mar Venegas, assistirem a l'espectacle de poesia experimental de Canta Taticó i a la inauguració del laberint poètic de Pedro Gómez. Passarem pel cementeri durant la festivitat de Tots Sants i acabarem amb els esports. Comencem! A Vilafranca mantenim la distància. Ens llavem les mans. Portem la mascareta. I la tirem sempre al fem. Cuida't. Cuida dels teus i cuida del teu entorn. És un missatge de l'Ajuntament de Vilafranca. Hola, benvinguts a un nou programa de televisió de Vilafranca. La detecció d'un brot de Covid-19 d'origen escolar a Vilafranca ha obligat a confinar la classe d'infantil de 3 anys. El cas es troba en mans de Salut Pública i s'estan realitzant els rastrejos i les proves PCR pertinents als contactes. A Vilafranca s'ha detectat un brot de coronavirus d'origen escolar focalitzat a la classe d'infantil 3 anys. En l'actualitat, hi ha un total de 5 casos positius actius, 4 provinents de l'àmbit escolar i un 5è sorgit del rastreig dels contactes directes. Aquest fet ha portat a confinar l'aula d'infantil 3 anys del Col·legi de Vilafranca almenys durant 10 dies. L'Ajuntament, en contínua coordinació amb el centre de salut, ha informat que tots els positius es troben aïllats i la seva evolució és favorable. El desenvolupament dels fets es remunta a finals de la setmana passada. La direcció del col·legi ha informat a Televisió de Vilafranca que des del moment en què es va detectar el primer cas, Salut Pública va procedir al rastreig de contactes decidint el confinament de la classe des del mateix divendres. El mateix dia es van realitzar les proves PCR als xiquets i les xiquetes i als docents. El dissabte s'obtenien els resultats que evidenciaven els 4 positius existents fins al moment. El 5è s'ha diagnosticat aquesta setmana. A més, Salut Pública, després de l'estudi dels casos i del rastreig de contactes, ha decidit no confinar les aules de 4 i 5 anys del cicle d'educació infantil. Recordem que l'òrgan que s'ocupa del coronavirus als centres escolars és directament Salut Pública. Paral·lelament, el dimarts s'han repetit les proves PCR als xiquets i les xiquetes de l'aula de 3 anys. Des del col·legi es demana col·laboració, discreció i evitar la difusió de rumors. Recordem que cal recórrer sempre a les fonts oficials d'informació. Per la seva banda, l'alcaldessa Sílvia Colom ha recordat que l'Ajuntament es posa a disposició de qualsevol persona que precise de serveis bàsics com la compra o la recollida de medicaments. També s'ha remarcat la importància de seguir les mesures de seguretat enfront la Covid-19. El passat cap de setmana ha tingut lloc el Festival de Poesia Pera.
Els actes començaven el divendres amb el taller d'animació a la lectura i a la creació poètica de la mà de la poeta valenciana Mar Venegas. El dissabte també es va fer un recital poètic a la Casa de la Cultura per als més menuts. L'activitat cultural del passat cap de setmana a Vilafranca ha estat focalitzada en la poesia a través de la tercera edició del Festival Pera, Poesia en espais rurals oberts. Sota el lema Poesia eres tu, s'han dut a terme activitats formatives al voltant d'aquest gènere literari, recitals poètics, espectacles, instal·lacions i sessions de microobert. El tret de sortida es donava el divendres per la vesprada amb un taller d'animació a la lectura i a la creació poètica en la infantesa a càrrec de Mar Venegas. Aquest anava dirigit a persones que treballen en l'animació cultural, a les biblioteques, a docents i a famílies en general i tenia per objectiu apropar les eines necessàries per treballar la poesia des de bebès fins a adolescents. Es un taller que llevo mucho tiempo haciendo con mediadoras, maestras, bibliotecarias, familias y la idea es acercar las herramientas para animar a leer y a escribir poesía con niños y niñas de todas las edades. Per l'experiència viscuda, Mar Venegas considera que la poesia agrada molt als més menuts, però hi ha una manca de recursos i un prejudici social envers aquest gènere que fa que no se'ls ensenyi des del principi. Bueno, básicamente que esté presente, que es una de las grandes fallas, ¿no? Que la poesía está realmente muy poco presente en las escuelas, en las bibliotecas, en las casas, y mi experiencia es todo lo contrario. En cuanto acercas el poema a la infancia, prende. Entonces, un poco dar herramientas para que esa poesía se acerque donde debe de estar, que es con ellos, con los niños y las niñas. Porque hay una desconexión en la infancia por falta de herramientas, precisamente, al menos en mi experiencia. Yo todavía no me he encontrado ningún niño, ninguna niña al que no le guste la poesía. Llevo muchos años dedicándome a esto y, sin embargo, sí que me encuentro que cuando yo digo poesía, la gente y es porque hay una desconexión, y cuando volvemos a conectar es por obligación, de una forma academicista, alejada de lo vivo, de lo poético, y entonces al final acaba generando rechazo, efectivamente. El taller va facilitar als participants precisament aquestes eines per apropar la poesia als més menuts, per fer-los gaudir d'ella i, en certa manera, demostrar que la majoria de coses que ens envolten tenen un component poètic. Mar es va fer servir de les desenes de llibres de poemes que ella mateixa ha escrit i publicat i que van dirigits des dels més venuts fins als més joves. Pues haremos una charla desde el inicio, desde los bebés y la primera música, que es el latido, hasta los adolescentes. El rato que tenemos, pues lo que nos dé tiempo, iremos haciendo una muestra de lectura y de algunas actividades que podemos hacer a partir de ella. Ja el dissabte pel matí es posava en pràctica tot allò exposat al taller del dia anterior amb un recital de lectura de poesia infantil. Els xiquets i les xiquetes i tots els presents van gaudir d'una forma divertida, lúdica i entretinguda de centenars d'històries ben diverses, totes elles regides pels versos, la rima i la musicalitat i l'entonació que els donava la pròpia Mar. Pues mañana pondremos un poco en práctica lo que vamos a ver hoy. Haremos esta propuesta de acercar la poesía a la infancia, pero con los niños y las niñas en el teatro, así que eso será un recital participativo donde hablaremos de poesía, cantaremos, recitaremos, en fin. 3 noches y 3 días, porque estoy tan cansado. Pero desde ese momento decidió que todo el que pasara por allí escucharía una canción nueva después de estar todo el día dando la paliza. Ahora resulta que cambia la canción. Y si vas a la casa del ratón, la canción: blanco como nieve, me encanta viajar, incluso si llueve. Si quieres pasar, asoma a la puerta, porque en esta casa siempre estará. Y colorín colorado, este cuento El grup Cantatático, amb l'espectacle Quiero y no puedo, aterrava el dissabte per la vesprada a la Sala Carles Pons. Tot un recital de poesia experimental amb un fort component de crítica social que va sorprendre a més d'un.
El dissabte per la vesprada arribava a la Casa de la Cultura l'espectacle Quiero y no puedo del grup valencià Cantataticó. La conjugació polifònica de 4 veus i tonalitats diferents ens aproxima a les possibilitats de la música parlada. Un projecte que combina el misteri i l'ambigüitat de la poesia experimental amb les capacitats i possibilitats de la veu humana com a instrument musical. 4 recitadors, intèrprets que es dediquen a esmicolar el llenguatge i sorprendre'ns amb els nous significats que genera aquest joc de la pròpia parla. Bueno, somos Cantataticó, somos un coro poético que profundiza en la polifonía, en el trabajo de poesía escénica a partir de la combinación de 4 voces muy distintas, una voz soprano, cantante de jazz, músico y voz cavernosa y un poeta fonético como pueda ser yo. Y hacemos poesía con cierto componente crítico y nada, estamos encantados de estar en el Festival Pera para presentar nuestro trabajo. Aquest joc constant a través del llenguatge, els jocs de paraules i la redundància tenen un fort component de crítica social que durant una hora apel·len de manera directa a la part conscient i inconscient de l'espectador. La paraula també deixa entrar la música en certs moments. Pues el espectáculo está enfocado en unas piezas de crítica social, algunas, juegos de palabras, sobre todo es una experimentación del lenguaje y también a nivel vocal, porque hay trozos también musicados donde cantamos un poquito y nos atrevemos, y en eso consisten las piezas de nuestra obra. El proyecto está un poco enfocado desde Valencia al mundo, de alguna forma, para intentar plantear una suerte de poesía escénica multidisciplinar en la que tanto podamos ser críticos, a veces incluso políticamente incorrectos, y muchas veces musicales, ¿no? Entonces, pues como decía Chris, pues todas las piezas están muy brincadas, como encadenadas, ¿no? Entonces hace falta como una especie de precisión importante con la ejecución, ¿no? Les bases de l'espectacle són la poesia avantguardista de principis del segle XX i amb aquest continent inclouen el contingut irònic i crític. Entonces, combinando todos esos mimbres con los elementos fonéticos, repetitivos, vocálicos, etcétera, pues hacemos una poesía que interrogue al espectador y que le haga cuestionarse dónde está a nivel social y qué es lo que quiere hacer de su vida, ¿no? A més, l'espectacle té un component que convida a la reflexió de l'ús que fem del llenguatge. Tot aquest entramat de figures fraseològiques ens planteja si és la parla el model o ens modela directament. Per altra banda, la deconstrucció sonora i lingüística d'aquesta poesia ens permet situar-nos en una nova visió del llenguatge com a forma de pensament. Sí, bueno, cuando entramos en el concepto de lo que se podría llamar polipoesía, que acuñó Minarelli en los 80, pues ahí empiezan a desdibujarse un poco las fronteras entre lo que es poesía. A nosotros nos han enmarcado también en lo que podría ser música hablada, que bueno, arte sonoro, incluso. Sonoro. Ha habido grandes compositores españoles que han trabajado la música hablada. Entonces, en este momento pues estamos en se han desdibujado los límites entre lo que es poesía, lo que podría ser música hablada, incluso performance. Ahora mismo está un poco todo así. Y el tema de la terminología, que es una cosa que estamos un poco los poetas y algunos expertos que intentan centrar un poquito más a cómo se llama cada cosa, ¿no? Y hay un poco de confusión con eso. Spoken word, polipoesía, poesía experimental, bueno, nos llueven un montón de etiquetas que, bueno, nos sentimos cómodos, pero a la vez intentamos romperlas y salirnos de ahí. A lo mejor nosotros sí que estaríamos debajo del paraguas del spoken word un poco así como genérico, sí, porque realmente el spoken word es muy diverso, muy rico, y porque tampoco es solamente de raíz latina, ¿no? Es un poco como más amplio. Pero sí, es lo que dice Jesús, lo que hacemos en realidad no tiene nombre. Vamos adaptándonos a los nombres que van poniéndonos. No tiene nombre. No tiene nombre. I és que l'anàlisi lúdic de l'esdevenir, del pensament i del llenguatge contemporani que trobem als mitjans de comunicació és un dels objectius d'aquest cor de músiques parlades. Y que, bueno, y agradecer también al Ayuntamiento que haya sido valiente y haya mantenido la actividad presencial, que en estos momentos pues está flaqueando, ¿no? Y estamos tan preocupados los artistas. La cultura es segura, señores promotores y señores de los ayuntamientos, es segura. Aquí no se contagia nadie.
Pues... Cantatático. Gracias. Gracias. Deseando establecer y promover garantizar, consolidar, asegurar, establecer, colaborar. Aprueban y ratifican la siguiente Muchas gracias. Les sales gòtiques de l'Ajuntament acullen fins a finals de mes el laberint poètic de Pedro Gómez, una proposta poètica que converteix a l'espectador en element actiu i convida a la reflexió. El diumenge pel matí, a les sales gòtiques de l'Ajuntament, s'inaugurava una instal·lació de Pedro Gómez, un laberint poètic amb dues vessants, una d'observació, lectura i interiorització dels textos i les imatges presentades a l'interior del laberint i una altra de participació activa i creació poètica. Laberinto es como está colgado en el cartel, pero el que lo vea por ahí, además ese laberinto se transforma en un labor intro, porque es un laberinto que requiere mucho de la participación de quien se encuentre delante de él. Por eso es una labor interior, una labor en que uno tiene que coger los poemas e interiorizarlos. Por eso es un labor intro. Es la idea de trabajar con el lenguaje. Y hay diferentes propuestas, unas propuestas más de tipo, digamos, lector contemplativo y asumiendo poesía, y otras propuestas también de creación y de poética y de disfrute con la poesía también, claro. L'espectador s'endinsa en el laberint i recorre els seus racons descobrint desenes de poemes d'autors diversos del grup Almadar de Castelló.
Aquests van acompanyats per il·lustracions directes que també atreuen l'atenció. Tot sota una penombra que convida a la interiorització de textos i imatges. Paral·lelament, a l'exterior del laberint es plantegen dos reptes de creació poètica. En el primer, a través de 16 paraules, l'espectador ha d'interactuar amb elles i crear, a partir de la pròpia inspiració, el propi poema. A la part oposada es convida a l'escriptura poètica. A més, se sumen edicions de la revista poètica que el grup castellonenc publica trianualment i una projecció de poesia realitzada durant el confinament. Hay dos propuestas que son las más, están aquí trabajando ya unos cuantos en ella, que son una cuestión que se llama desconstruido, porque con 16 elementos que se pueden mover, se pueden quitar, se pueden colocar, uno puede hacer el poema que quiera, porque una vez que se están colocados los 16 elementos, la lectura de esos en el orden y que ha querido colocarlos, en el que en ese momento su inspiración le ha forzado a colocarlo en un determinado lugar, encontrará su poema. Por eso es un juego de lo que es la poesía que se llama postista, que es la que trabajaba con no solo el contenido de las palabras, sino también su posición, que es la colocación, dónde están colocadas. Eso por una parte, y luego hay otra que es la parte contraria, en la que ya de una manera ya mucho más tradicional, lo que se le invita a quien quiera es a escribir su propio poema, pero escribirlo, y ahí está, y que después esos poemas lógicamente los recogeremos y se los devolveremos a través de correo electrónico o lo que sea, pues haremos un documento y eso por otra parte. Y luego ya en el interior, pues ya te digo, están esa combinación de elemento gráfico y elemento poético, en el que siempre se trabaja con diferentes contenidos de lo que es el laberinto, personal, el laberinto social en el que nos encontramos, y cada uno que encuentre su propio elemento laberíntico. Y finalmente, como esto es un proyecto que si no fuera por el grupo de poesía de la tertulia poética del Almadar no tendría ningún sentido, tenemos una proyección en la que participamos, en la que esa proyección está realizada por la participación de no sé si son 8 o 9 personas, poetas de la tertulia, que hicimos en pleno confinamiento. Pero con un elemento también de esperanza hacia un mañana mucho mejor que el que tenemos ahora. La instal·lació demana d'un espectador actiu que a partir de la pròpia experiència i de la interacció amb els elements gaudisca. Fuig dels academicismes i busca el compromís social i no entén de gèneres ni d'edats. Por supuesto, la poesía se puede ofrecer de muchas maneras. Esta es una manera de entender la poesía muy activa, muy experimental, pero por otra parte que tiene un elemento espectacular, como es la propia construcción, el propio elemento constructivo es algo que sorprende, es sorpresivo. La poesía tiene que sorprender, la poesía no puede ser aquella que no debe de ser solamente aquella que nos han trasladado a través de los libros de texto y que incluso nos los hacían aprender de memoria. Eso no es poesía. La poesía tiene que ser más experiencial, más motivadora. Yo hago talleres también con chavales del instituto, con chicos del instituto, de poesía de compromiso social, poesía muy comprometida, en el que los chicos en estos momentos, aunque yo les repito 1000 veces que la poesía no es ni el cuarteto ni el sexteto, ni la rima ni la no rima, como están tan acostumbrados a utilizar la poesía como un elemento, digamos, el elemento musical, pues ahí está de todo el elemento rapero que al final les lleva a esa rima. Pero esa rima es una rima no impuesta, sino es una rima que les sale de ellos, que les sale personalmente y funciona. Y claro que funciona y les gusta, por supuesto que les gusta. Per la vesprada es cloïa el festival amb una sessió de micro obert al càmping on tothom que va voler va poder recitar els propis poemes al públic present. El diumenge era Tots Sants,
Una celebració que es va festejar com cada any al cementeri, tot i que aquest any amb menys presència de públic a causa de la situació sanitària. El diumenge coincidia amb el 1 de novembre i se celebrava la festivitat de Tots Sants, dia en què es recorden els difunts en la cultura cristiana. Des de fa alguns dies, el cementeri local s'havia poblat de veïns i veïnes que s'han apropat a netejar làpides i tombes i a portar flors als familiars difunts. El mateix diumenge a les 12 hores se celebrava la tradicional missa al Camp Sant Vilafranquí amb molta menys afluència de públic que en anys anteriors, propiciada per la situació sanitària. Bueno, pues Tots Sants és veritat que és una festa molt tradicional en la nostra cultura cristiana i en què recordem, encara que no siga pròpiament el dia dels difunts, que és demà, però sí que està aquest costum de visitar els cementaris, de netejar les tombes, els nítxols, de portar flors, de pregar pels nostres difunts. I bueno, un any més hem pogut celebrar la missa sí, en el cementeri, com és tradicional. En les mesures hem procurat que bueno, pues això, que la gent estiguera distanciada, totes les mesures que requereixen estos temps, però bueno, lo important és que hem pogut tindre este moment de recolliment, de pregària pels nostres difunts, i afortunadament també enguany pues, l'hora ens ha acompanyat, fa un oratge molt bo, i això pues, ha fet que estiguem més a gust així, en aquests moments. Les baixes temperatures i el fred van fer ja des de l'any passat que la missa es realitzara pel matí. Tanmateix, aquest any, la temperatura primaveral ha fet que els assistents no passaren fred. Sí, va ser precisament l'any passat el primer que el van fer ara a migdia, a les 12, perquè clar, a les 4 ja començava el sol a pondre's i bueno, hi havia anys que feia molt de fred. Jo antes comentava així en algunes persones, dic, me pareix que és el dia de l'any que més fred passo, o més fred passava, i enguany, a més de l'hora de que fa més bon estar, però bueno, això és un regal, este dia primaveral. Tots els fidels que van acudir a l'Eucaristia van guardar escrupolosament les distàncies de seguretat i van assistir amb mascareta. A més, la visita al cementeri s'ha anat repartint al llarg de la setmana prèvia i no s'ha concentrat en el dia de la festa. Sí, efectivament. Bueno, enguany l'assistència tal vegada hagi sigut menor a 3 anys. Crec que la gent pues, ha anat distanciant més la vinguda i en comptes de concentrar-se en este dia de Tots Sants pues, han anat fent-lo a lo llarg d'estos últims dies. Però sí, tota la gent que ha estat així en el cementeri participant en l'Eucaristia, la veritat és que s'han mantingut a distància. A l'hora de la comunió pues, també ho he advertit una vegada més de que anaren en tranquil·litat, sense agonies, i bueno, pues, la veritat és que ha sigut una celebració molt tranquil·la, molt serena, i bueno, pues, això és lo important, que resem pels nostres difunts i que li demanem al Senyor pues, que aquesta glòria que ells han alcançat ja, que nosaltres algun dia també puguem participar d'ella. El nou estat d'alarma decretat la setmana passada introdueix restriccions, però aquestes de moment no afecten els llocs de culte. L'aforament a les esglésies continua restringit al 75% i des de la parròquia es vetlla per a que es complisquen totes les mesures per a evitar els contagis. Ara, des de fa uns dies, diguem que n'hi ha un nou estat d'alarma, però de moment, el que és la normativa que fa referència als llocs de culte no ha variat. Seguim en el que és un 75% d'aforament a l'església, continuem en totes les mesures, en els bancs estan delimitats els llocs on se pot assentar la gent, el gel hidroalcohòlic a l'entrada i a la d'eixida, en fi, procurem en aquest sentit la parròquia donar exemple de civisme, de pensar no només en un mateix, sinó pensar també en el benestar de tots, i les normes que dicten les autoritats seran les que escrupolosament intentarem realitzar
tant en la parròquia, en el temple, a l'hora de les celebracions, com després, per exemple, en la catequesis, també procurem, gràcies a l'Ajuntament, que ens ha cedit uns pupitres, podem fer que els xiquets estiguen més separats i com són també els xiquets que estan junts en escola, diguem que no n'hi ha tant de perill. Però totes les normes que les autoritats sanitàries dicten, des de la parròquia intentarem posar-les en pràctica en la major responsabilitat possible, com ha de ser en tots els àmbits de la vida. A Vilafranca mantenim la distància. Ens llavem les mans. Portem la mascareta. I la tirem sempre al fem. Cuida't. Cuida dels teus i cuida del teu entorn. És un missatge de l'Ajuntament de Vilafranca. A continuació, repassem els esports, centrant-nos en les dues victòries dels equips del Club de Futbol Vilafranca, tant de l'amateur com de l'aleví. L'amateur del Club de Futbol Vilafranca va estrenar el seu casiller de punts aquest passat diumenge 1 de novembre, en superar per 7-1 al Vinromà al camp del Cerrito. L'onze inicial van formar Hassan, Nicolás, Héctor, Víctor García, Borja, Javi Nadal, Andreu, Pau, Adrián Gil, Hamid i Villa. També van jugar Gavi, Edo, Enric, Sergi i Mihai. Els vilafranquins van marcar pront el 1-0 amb un xut des de fora de l'àrea a Javi Nadal, que entrava per la mateixa esquadra. Després del gol, domini altern sense massa ocasions. A poc per al descans, penal sobre Villa que transformava Hamid en el 2-0. Al minut 53 el Vinromà retallava distàncies, en una acció en la que es va reclamar falta sobre Víctor García. Després els locals serien molt superiors i del 65 al 78 marcaven 4 gols que sentenciaven el partit. Anotaven Edo, Villa, Gavi i Enric. Al minut 87 Edo feia el definitiu 7-1. El proper partit serà al camp del Porrejat d'Atgeneta, segurament diumenge 8 de novembre a les 17 hores. Cap de setmana positiu amb victòries dels equips A i B del Club Frontenis Vilafranca. Al frontó vilafranquí l'equip B guanyava 2-1 a la Rissa C. Només es van jugar 2 partides al no presentar-se les 3 parelles pels visitants. Valentín i Vidal perdien 15-11, 7-15 i 4-10. Victòria Jordi Planell per 15-14 i 15-13. A Xilxes l'equip A s'imposava per 1-2. Tino i Mitchell perdien 12-9, 7-9 i 6-5. Guanyaven Sergio Ferrer i Pedro per un doble 7-15 i Tena i José Luis Ferrer 10-13 i 6-15. El proper dissabte 7 de novembre l'equip B jugarà a Torreblanca i l'A rebrà el Castelló A. El passat dissabte 31 d'octubre l'aleví del Club de Futbol Vilafranca jugava el seu primer partit a casa de la pretemporada davant el Benicarló D amb el marcador final de 9-1. Van jugar Toni, Noel, Nacho, David, Ivan, Arnau, Darius, Andreu, Oriol i Dante. El conjunt vilafranquí ja havia derrotat el seu rival fa 2 setmanes per 4-6 a Benicarló. En aquest partit els de Jesús Solegat van ser molt superiors i al descans ja dominaven 6-0. Ivan marcava 4 gols, 3 David i Noel i Oriol un cadascú. El proper partit encara serà de pretemporada, diumenge 8 de novembre a Borriol a les 11 hores. Fins ací el programa d'aquesta setmana. Nosaltres ens acomiadem i els emplacem a d'ací 7 dies. Mentrestant, cuiden-se. Adeu i bona setmana.